Bon dia, o bona tarda, o bona nit, independentment de l'hora que estiguis veient aquest vídeo. Desitjo que gaudeixis d'un bon dia, una bona tarda, bona nit. I la portada és la mateixa que l'anterior vídeo de Llegint en català, perquè faré el mateix. Continuo llegint on vaig deixar l'Auca de Drac, que és un Twitter, que estava el 14 de maig. Doncs continuaré llegint, això sí, aquest cop focalitzaré més en la pronunciació i tal, i també deixaré la descripció, els enllaços deixaré els mateixos, també de la descripció del significat d'auca, per si per alguna cosa estàs veient aquest vídeo abans que l'anterior. La descripció serà més o menys la mateixa, l'únic que aquí doncs continuem del 14 de maig del 2022 cap endavant, dels tuits de l'Auca de Drac, i intentaré això, focalitzar-me més en la pronunciació, perquè després, si vosaltres ho voleu llegir, doncs també us fixeu en això, d'acord? Doncs comencem. Un bon dia, una tortuga en el seu camí es presenta. Necessita anar al mar. Va perduda i és molt lenta. En Son Goku és generós i a la Bulma ell convenç. Decideixen ajudar-la tot i perdre-hi força temps. Quan hi arriben, la tortuga diu que esperin un moment i s'allunya mar endins, allà es queden tot pacients. I quan torna no ho fa sola, d'un ballet a sobre seu. Jo sóc el follet tortuga, es presenta quan els veu. En senyal d'agraïment us faré algun regal. Continua mentre en pensa un que sigui especial. Llavors crida Núvol Quinton i del cel baixar volant un petit núvol tot groc que es col·loca al seu davant. Els explica que aquest núvol pot servir-los per viatjar i que han de tenir el cor pur per poder-s'hi aguantar. Però quan ho vol demostrar-ho no s'hi pot estar pas dret, cau de cul i es queda a terra perquè no té el cor prou net. Just després en Goku prova, veu que sí que hi pot pujar. La innocència del bailet fa que s'hi pugui aguantar. Goku prova d'enlairar-se i es queda al·lucinant. És més ràpid que la moto, pensa mentre que està volant. Amb núvol com aquest viatjar pot ser genial. Bulma pregunta al follet si per ell en té d'un igual. La tortuga diu que ella no volia ajudar, que si no fos per en Son Goku no seria pas allà. En Follet diu que llavors un regal li donarà si li ensenya les calcetes per poder-li compensar. I en fet que aquest vell verd ha acabat veient molt més, pensa quin regal pot fer-li per complir el que li ha promès. Bulma es fixa que el follet d'un penjol força preuat, si la vista no l'enganya, és una bola de drac. Quan la Bulma li demana el ballet no sap què és, li regala doncs la bola, ja només li'n falten 3. I la Bulma i en Son Goku s'acomiaden del follet, que el radar tot just indica quin és el següent indret. I així arriben a un poblet pel que sembla estar desert. On deu ser llavors la bola? No ho saben bé del cert.
Goku força una porta d'una casa del poblat. És el lloc on hi ha la bola, el radar els ho ha indicat. Però aviat algú ataca Goku amb una destral. Ell aguanta bé el cop perquè no és un nen normal. Ha estat el que viu allà i es disculpa tot seguit. L'ha confós amb un malvat que té el poble atemorit. I la gent del poble surt dels seus bons amagatalls i els explica una història sobre aquell qui causa estralls. És un monstre que es diu Long, que es transforma com si res. El seu aspecte real ningú sap ben quin és. Un dia va aparèixer un dimoni transformat i va dir que s'enduria una noia del poblat. El dimoni va marxar anunciant-li quan vindria a buscar-la per casar-s'hi i ara ja ha arribat el dia. Goku i Bulma decideixen que aquest poble ajudaran si a canvi ells els donen la bola que estan buscant. En Son Goku es disfressa de la noia en qüestió. Bulma vol enganyar l'Oolong, però ell vol passar a l'acció. I quan l'Oolong apareix, primer l'enganya de ple, però en Goku té pipí i va a un arbre ben proper. I per finalitzar, i quan l'Oolong veu com ho fa, el pipí mentre està dret, veu que ha estat un engany pel que sembla un ballet. D'acord, doncs ho deixo en aquest tuit del 21 de maig de l'Auca de Drac. Com sempre, tot el que veieu per streaming, tant aquest vídeo com qualsevol altre, sempre, si sou menors d'edat, que esteu al costat d'un adult, un tutor, un pare o mare, independentment, d'acord? En l'anterior vídeo se'm va oblidar, a vegades se m'oblida d'indicar-ho, però està bé anar recordant això. I per últim, que espero que hagueu gaudit, que us hagueu fixat en la pronunciació de les paraules i que gaudiu d'un bon dia, una bona tarda, una bona nit i fins una altra. Adeu!